més de 30 hores bloquejant l'AP7, la rocambolesca història d'un camió amb papers falsos. Sí, constava que transportava oli industrial, però els tècnics es van adonar que es tractava de 30.000 litres de gasoil que vés a saber on anirien a parar. Ostres! I dic jo, si hagués estat oli, en el pitjor dels casos, i mentre esperes l'empresa recollidora de residus, pots parar un parell d'autocars d'aquests d'avis que van d'excursió, i si els agafes abans de dinar, els dones un tros de pa cada un i t'aixuguen la calçada amb un quart d'hora, Totalment. Perquè, hòstia, baixen dels autocars, has vist com baixen els autocars aquesta gent a dinar? Vull dir que... Famèlics, absolutament. Sí. Sempre i quan sigui pa d'aquest de veritat i no d'aquest de benzinera, perquè al migdia ja pots forçar una porta, amb les barretes aquelles. És com una pota de cabra. Exacte. El que he trobat curiós en aquesta notícia és que es diu la nacionalitat del conductor i de la matrícula del camió, que ja es pot dir això, ara ja. Bueno, no ho sé, depèn, no? No, però ja no és delicte d'oli de racisme xenofòbic transnacional, això ja. No ho sé. No t'ha arribat l'actualització del llibre d'estil informatiu? No t'ha arribat? No m'ha arribat a mi encara aquesta actualització. No sé. Bueno, de totes maneres, Molareja, que deia un amic meu de Molar, de Queixal, no de Moral, Molareja, com l'organització pija, Molareja. Si no voleu que s'us embussi el filtre de la calefacció i us fotin gat per llebre, quina és l'empresa que més confiança inspira? Home, Gasoil Rovira. Gasoil Rovira, 9 3 8 20 7 7 7 7.